prioritzem evidentment els barris no cèntrics, i per tant els que en aquest moment l'acció del govern és prioritària, i ho vinculem també al pla de barris, que això serà en part la pota cultural del pla de barris que està desenvolupant el govern, però tindrà molt a veure efectivament amb les propostes que sorgeixin del propi teixit associatiu, dels propis centres cívics, independentment de la seva situació geogràfica.